Hola, em dic Manuela Correa Trujillo, vinc de l'Institut Torreforta i el meu treball es titula Comentari de 1984 de George Orwell. 1984 és una novel·la distòpica que té com a protagonista un govern totalitari que manipula i oprimeix als individus de la societat. El que em va cridar l'atenció d'aquesta novel·la és la gran influència social que ha tingut Orwell, fins i tot per el programa de televisió Gran Hermano, que sabia que estava vinculat amb la novel·la i no sabia per què, i ara ja ho sé. També per les característiques manipuladores dels totalitarismes, i aquesta novel·la ho tracta molt bé. Primerament em vaig dedicar a analitzar la societat que descrivia Orwell, la societat d'Oceania, i vaig extreure els trets manipuladors que utilitzen els governs totalitaris. Bàsicament m'he dedicat a fer recerca bibliogràfica de les obres d'Orwell, d'altres obres distòpiques i del context històric de què va viure Orwell, com va ser la Segona Guerra Mundial i la Guerra Civil Espanyola. També vaig tenir l'oportunitat de fer una entrevista a un president d'una associació que està vinculada amb l'ONU, que treballa intensament el sistema dels drets humans de l'ONU. Les majors dificultats que vaig tenir va ser la total ignorància del tema, que no sabia com començar, no tenia ningun enteniment de política i la frustració a l'hora de redactar. Però em vaig sortir molt bé. Les conclusions a les que vaig arribar després de comparar la novel·la amb la realitat han estat que si és veritat que existeixen certes activitats per part del govern per manipular els ciutadans i per controlar-los, però no vivim a un estat totalitari. Hi ha llibertat d'expressió, hi ha separació de poders i mentre sigui així, som lliures. També he après a desenvolupar la meva capacitat crítica de no creure tot allò que diuen els mitjans de comunicació i a organitzar el temps, a fer recerca d'informació. Moltes gràcies.